La proposta de resolució per la creació d'un àmbit nacional de planificació territorial corresponent a l'Alt Penedès, Baix Penedès, Garraf i el municipi de la Noia i d'Areny, presentada pel grup de Convergència i Unió. Moltes gràcies, senyora presidenta, diputades i diputats, companys regidors i representants dels consells comarcals i membres de la plataforma. Aquesta resolució, s'ha explicat molt bé avui, no és la primera vegada que es debat en aquest Parlament, té un precedent, el juny de l'any 2006, i els puc assegurar que la posició del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya no ha variat gens des del juny del 2006, quan es va debatre aquella mateixa resolució. La posició d'Esquerra és exactament la mateixa que va expressar en aquell moment el diputat penedesenc Miquel Carrillo. Per tant, de la mateixa manera que el juny del 2006 hi votàvem a favor, avui també ho farem, i ho farem amb plena convicció. En primer lloc, perquè el Gran Penedès és una realitat territorial que ningú no posa en dubte, ningú, i ens sembla oportú, tal com proposen aquestes dues resolucions, fer un pas endavant a efectes de planificació territorial perquè quedi recollida l'especificitat concreta d'aquest territori. I en segon lloc, hi votarem a favor perquè és feina d'aquest Parlament, i també s'ha dit avui aquí, és feina d'aquest Parlament recollir un clam territorial que cada dia és més potent, i és feina dels diputats defensar sempre la voluntat del territori. El que pensa i el que vol el territori a vegades és dubtós, a vegades és qüestionable. En aquest cas ens sembla que no ho és de qüestionable. Ho sabem, el que pensa el territori, gràcies a la bona feina que ha fet la plataforma per impulsar l'aprovació de mocions. Els 4 consells comarcals, la Noia, els 2 Penedesos i el Garraf, s'hi han pronunciat a favor. Ho han fet també 59 ajuntaments, incloses les 4 capitals de les 4 comarques. Sumant totes les mocions que s'han aprovat en els diferents ajuntaments, s'arriba a representar el 88% de la població, i ho han fet també a favor les associacions empresarials més potents de les 4 comarques, més un centenar d'entitats. Per tant, ningú no pot posar en dubte, ningú no pot qüestionar quina és la voluntat del territori en aquest cas. Una voluntat, insisteixo, que és majoritària i que a més és políticament transversal, perquè en el territori sí que hi ha voluntat. I es va manifestar fa poques setmanes en una visita que l'alcalde de Vilafranca i els representants de tots els grups municipals de l'Ajuntament de Vilafranca van fer una reunió, una trobada amb el conseller Joan Puigcercós per fer-li arribar justament aquest plan del territori i de manera políticament transversal, insisteixo, amb un ple consens de totes les forces polítiques al territori. Al nostre entendre, no hi ha res en aquestes dues resolucions que contravinguin ni vulnerin el programa del govern. No hi ha res. Si fos així, és evident que Esquerra Republicana no hi podríem donar suport perquè creiem i defensem el programa de govern i la necessitat que aquest programa expressa de posar al dia el planejament del territori que ha estat, malauradament, durant molts anys, en molts casos, no ha estat pas una prioritat del govern. En aquest cas, nosaltres defensem el programa del govern, un programa, per cert, que també parla de l'organització territorial. Ja som conscients que avui no en parlem de les vegueries. La llei territorial ja la debatrem quan sigui el moment i quan arribi en aquest Parlament. I és veritat, com deia el diputat Labandera i el diputat Milà, que caldrà molt consens en aquest procés. Els avanço que des d'Esquerra Republicana treballarem per aquest consens, treballarem perquè hi hagi el màxim consens polític a favor de la creació d'una vegueria que al nostre entendre té plena raó d'existir. Com a diputada noienca també, i acabaré amb això, permetin-me que faci una referència a aquesta expressió tan controvertida sobre els municipis de la Noia que voluntàriament vulguin adherir-s'hi. És evident, i en això té tota la raó el senyor Milà, que la determinació dels límits dels àmbits de planificació territorial és competència de la Generalitat. I és evident que no es pot crear un àmbit de planejament sense continuïtat territorial. Això no es pot posar en qüestió, però estem convençuts que aquest supòsit no es produirà, perquè a banda dels municipis de l'Alta Noia o de l'Alta Segarra, en capital acabat, que ja han manifestat la seva voluntat de pertànyer a la Catalunya Central i que en tots els projectes sempre ja ha format part de la creació d'una nova comarca, d'una nova
realitat territorial, a banda d'aquests municipis de l'Alta Noia o Alta Segarra, que és veritat que tenen un reconeixement diferenciat de la resta de l'Anoia, la comarca de l'Anoia comparteix, i em remeto a les mocions aprovades, comparteix la voluntat de formar part de l'àmbit bearnès. Per tant, aquest supòsit de discontinuïtat territorial és un supòsit que en aquest moment no s'està produint i que estem convençuts que no es produirà. En resum, doncs, senyora presidenta, per tot això que he exposat i per una qüestió de coherència política amb allò que defensàvem fa un any amb convicció, Esquerra Republicana votarà a favor d'aquestes dues resolucions. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Llastana. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Aquestes propostes de resolució han estat aprovades per 15 vots a favor, 6 en contra i 2 en